Escolteu-me bé. Per primera vegada en 3 anys podreu banyar-vos en el foc de la manera que vau desitjar les darreres tardors. Noteu, mireu, oloreu, escolteu, assaboreu tot el foc que ens donaran aquestes bèsties, diables i dimonis. Consumiu la vostra energia. Consumiu la vostra energia saltant i jugant davall del foc aquesta nit. Perquè arribarà l'hivern i potser us semblarà l'infern. Veient com passen les nits arraulits al llit, a la llum de la flama de la candela. Lleidatanes, lleidatans, fem que aquesta nit la nostra ciutat sigui l'infern més acollidor i calent de tots els temps. Canya la banya! Avui, 1 d'octubre del 2022, fa 17 anys que nasqueren els marraquets de 2 ous gegantins a imatge del marraco. 2 caps grossos amb cua per jugar amb el foc de cap a peus. Marraquets! Canya la banya! L'esperit de la bruixa Valentina i el mascle cabró, en aquel arre solemne, copularen i engendraren la bèstia que, en sortir del fons de la terra, socarrimaria els que manen de mala manera. Drac Carrincló, de l'Osotrac de Lleida, del Segrià,
l'esparrac que trago de Segre, de la Noguera. Esparracat és el matarrons que me rebien els dragonesos. I potser aquest mal nom va fer decantar la balança a l'hora de la votació popular de triar el nom. Avui, l'esparrac ha creuat la palanca, acompanyat de l'Associació Festiva i Cultural de Dragó, per venir-nos a fotre un bany d'escumes. Drac Esparrac! Canyo la bolla! Popular de Ponent, creat l'any 1982 amb la voluntat de potenciar cultura popular i recuperar les tradicions perdudes, van néixer els Diables de Lleida. Els Diables de Lleida, sempre preparats per fer-nos viure l'escalfor de les flames del seu avern. Diables! Mireu què us diu Lleida! Diables! Diables! Diables, canya la banya!
l'Espurna de Calafell. L'Espurna està formada per un cavaller i un drac. Un cavaller medieval amb armadura i espasa, en Guerau de Palou, que va ser el senyor del castell de Calafell, que llueix el símbol de la seva família en l'escut i que representa el poder feudal, el control social, econòmic i polític. Un drac que el seu cos, cap i ales tenen les característiques dels dracs medievals, amb els colors i la textura de la pell inspirats en els retaules gòtics catalans. Un drac que simbolitza la por del poble, sovint sotmès i castigat pel senyor feudal. Drac Espurna de Calafell. Garraf
Rosas prové de l'Associació Cultural La Clamor. Els dimonis, amb els vestits de color negre de la nit i el roig i groc del foc, amb les màscares amb banyes d'autèntics cabrons i les masses com a obres d'art, estan disposats a fer-nos gaudir d'una nit infernal ballant en el seu foc. Dimonis dels trons! Què us diu Lleida? Què us diu Lleida? Què us diu Lleida? Canya la banya! Thank you.
El marraco és un ésser fantàstic i malèvol que té l'objectiu d'espantar i, si cal, menjar-se a la canalla. Aquestes dues criatures verdes amb ulls grossos i dents punxents, aquestes feres semblants al drac de Lleida són pitjor. Els marraquets l'únic que tenen al cap és jugar amb vosaltres mentre s'incendien al nostre voltant. Marraquets, canya la bolla! Des de la vostra esquerra, entre l'esparrac de Dragó, 2,48 de llarg, 1,50 d'ample, 1,90 d'alt, 21 quilos de pes, 12 punts de foc, portat per una persona, construït l'any 2022 amb fibra de vidre per Pau Reig Torrà. Des de la vostra dreta, entre el drac Espurna de Calafell, 3,40 de llarg, 2 metres d'ample, 2,20 d'alt, 40 quilos de pes, 15 punts de foc, portat per una persona, construït l'any 2022 amb fibra de vidre per Dolors Sant Josete. Esparrac, drac Espurna, canya a la bolla! Thank you.
Thank you.
lo drac Carrincló de Lleida. 2,90 de llarg. 2,85 d'ample. 3,02 d'alt. 70 quilos de pes. 14 punts de foc. Portat per una persona. Construït l'any 2013 per Xavier Masfred dels Diables de Lleida. Des de la vostra dreta, el drac d'Olivella, Xero Garraf. 3,50 de llarg, 1,20 d'ample, 2,20 d'alt, 65 quilos de pes, 4 punts de foc, portat per una persona, construït l'any 2022 per Arnau Codina, amb una estructura de fusta i fibra de vidre. Drac Carrincló! Drac d'Olivella! Conya la banya!
Gràcies per somiar!